Hola, doncs avui us explicaré una manera de les que faig servir amb els petits per començar a treballar les equivalències dins del ritme. I el que faig és que els dono un foli, així plegadet, amb 4 parts i 4 parts. Ara quan ho desplego ho veieu. 4 parts i 4 parts, amb la qual queda una quadrícula, sí? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Això és un compàs, diguéssim, ara ho entendreu perquè són 4 temps, no? Llavors, en aquest paper hi escrivim això, de tal manera que ells veuen que la rodona en un compàs només en cap una, perquè té 4 temps. De blanques en caben 2, de negres 4 i de corxeres, que comencem a treballar-les agrupades de 2 en 2, n'hi caben 8. I és una manera molt fàcil i molt visual per començar a treballar les equivalències quan ja comencem a escriure dins del pentagrama i comencem a posar figures rítmiques que no siguin els puntets de colors o tot allò que heu vist en els altres vídeos. Una altra vegada, és molt senzill de fer, no es necessita pràcticament material i al ser visual ho entenen molt bé. Moltes gràcies.